La Generalitat de Catalunya ha anunciat que el proper curs 2023-2024 els infants d'educació primària de centres públics o concertats de Catalunya es podran beneficiar d'un ajut de 100 euros per adquirir material escolar, una mesura molt ben rebuda entre les famílies del Baix Vallès. L'increment de preus de les despeses relacionades amb l'escolarització ha suposat un problema a moltes famílies i per garantir l'escolarització al 500.000 d'alumnes de primària dels centres públics i concertats de Catalunya podran comptar a partir del proper curs amb un val de 100 euros per bescanviar per llibres, diccionaris, papereria, elements d'escriptura, calculadora, motxilles o jocs educatius. Home, estaria molt bé aquest ajut perquè, clar, tenim ja a vegades costa una mica arribar a final de mes i sobretot la gent que té més d'un nen, és molt important aquest ajut. A l'escola d'ell s'ha de comprar llibres i el material, llavors, home, si ens donen aquests 100 euros, pues aniria molt bé, la veritat. 100 euros sempre van bé, per qualsevol tema material i si no és pel col·legi, el que hem comentat abans, per comprar material fora del col·legi, com són llibretes, bolis, tot. Todo dinero que venga siempre es bueno. Es de agradecer porque septiembre es una época muy difícil de ropa, libros, material escolar, así que 100 euros, bienvenido sea. Es poco, pero bueno, bienvenido sea. Els vals es distribuiran durant l'estiu per correu postal a tots els infants que en data del pròxim 20 de maig estiguin matriculats a cursos des de I5 fins a 5è de primària i els podran bescanviar fins al 30 de novembre del 2023 a qualsevol dels establiments que s'adhereixin a una plataforma que habilitarà la Generalitat. Els establiments adherits hauran de presentar una declaració responsable on es comprometin a bescanviar els vals pel material escolar definit i no cap altre.